familiars, mestres, AMPA, Ajuntament, amics i amigues. Soc Sara Barriari Soriano, la directora de producció de la companyia Lobanova. En primer lloc, dir-vos que estem molt contents i emocionats de que ens acompanyeu ací, al Conservatori Municipal de Música de Meliana. La nostra companyia està formada per 25 xiquets i xiquetes de la classe de quart A, de l'Escola Seipel Cris de Meliana. El primer dia del curs, Maria Dolores, la nostra tutora, i Maria José, la nostra mestra de música, ens van dir que sabien què significava l'OVA. L'OVA, què és això? Ens van dir que l'OVA significava l'òpera com a vehicle d'aprenentatge. I vam pensar, en sèrio, anem a fer una òpera? Quina sort! I des d'aquell moment, sentiments com emoció, il·lusió, nervis, vergonya o alegria han envoltat tot aquest curs a la nostra aula. I de sobte la nostra classe es va convertir en un camió on tots i totes havien de col·laborar per a que no s'aturara o inclús estrellara. I sempre pendents de que no es punxara cap roda. Tot i això, si es punxava, sabíem que no era un problema, sinó el fet de trobar una solució. En aquest viatge, on tots anàvem al mateix lloc, ens ha acompanyat una melodia africana que es diu Olele. Olele, olele, moliba, makasi. Olele, olele, moliba, makasi. Boca naye, boca naye, boca boca kasai. Boca naye, boca naye, boca boca kasai. Han hagut moments difícils, però estan tots junts i juntes hem arribat on estem avui. Vam aprendre que l'OVA és un projecte educatiu, innovador i globalitzat. Això significa que abarca moltes matèries, continguts i sentiments. Durant fa més de 10 anys es realitza arreu de tot el món, en centres d'infantil, primària, secundària, conservatoris i centres penitenciaris. I era molt important que tinguérem en compte que la importància del projecte no era sols representar aquesta òpera, sinó que la importància recau en el procés, és a dir, en tot allò que hem après. Hem creat una òpera des de zero, on hem après tots els oficis relacionats amb el món de les arts escèniques, més completament de l'òpera. Una vegada tot clar, vam començar a treballar, i de valent, i adquirirem uns compromisos signant un contracte. Vam començar per decidir el nom i el logotip de la nostra companyia i aprendre les professions per a poder elegir el que volíem ser. Un moment molt important va ser la decisió del tema, per a després crear els personatges i el llibret. Ho vam fer expressant els nostres sentiments. Us hem de dir que al principi ens feia vergonya, però al final es va convertir en un moment extraordinari, on ens vam conèixer un poc més. Amb tot això clar, i entre debats, reunions, rinyes i moltes solucions, hem escrit cada paraula del guió, hem composat tota la música i hem escrit totes les cançons. Hem decidit el vestuari, anarem a comprar i l'hem cosit i avui hem pentinat i maquillat els intèrprets. Hem construït els focus que il·luminen l'escenari. Hem elaborat tota l'escenografia de l'òpera. Hem enregistrat i fotografiat cada procés del nostre projecte. Hem creat les invitacions, cartells publicitaris i entrades. Hem assajat els nostres papers per aconseguir una bona interpretació. Hem organitzat i programat el treball de tot l'any, coordinats amb les nostres mestres. Tot això ha estat acompanyat de reptes i dinàmiques molt divertides.
I així hem arribat fins a aquest meravellós moment on tinc l'honor de presentar-vos No entres a ma casa, una òpera que tracta sobre els problemes familiars que neixen a l'altre. En ella aneu a conèixer a un pare, una filla amb 3 amics molt diferents i una veïna molt especial. Recordeu silenciar els telèfons i fer moltes fotos i vídeos. Donem pas a la nostra òpera. Amb tots vostès, no entres a ma casa.
Pare, no m'escoltes. Calla, xiqueta, que barbaritat! Les meues amigues i jo hem guanyat un concurs de dibuix. Calla, cabana! Neto y la pasa allá. Va Morales, Morales y apunta. Morales está en el poder. Morales, tú de ahí. Gol! Gol! La professora vol parlar amb tu. Calla, calla ja! Sols si faltaves tu! Pare, perquè no tens ocupacions, perquè no busques un treball, perquè no em vols estimar, perquè no em vols escoltar, perquè no em vols acompanyar, perquè no em deixes ajudar. A casa som dos. Junts podríem aconseguir millorar les coses. Calla! Calla ja! Deixa'm tranquil! Ya estic farta. Ara Sempre està de mal humor i enfadada. És veritat, hem de fer alguna cosa, no puc més. Mira, aquests xiquets com juguen a la pelota, juguen molt bé. Ai, que me dones! Espereu, xiques. Hola, xiques, com esteu? Bé, però estic molt enfadada. El dia que fem els equips de classe no volgués estar amb nosaltres. Soc mar, soc divertida, m'agrada parlar, estic avorrida. Soc mar, soc sociable i a vegades soc amable. Em crec guapíssima i soc divertidíssima. Soc mar, soc sociable, m'agrada jugar, soc asutjable. Jo no actual i porte rellotge. El dia d'estudiar me'n vaig a comprar. Soc mar, soc la divertida i soc la rapera d'aquesta òpera. Tinc el tres motius. Tia, deixa'm tranquil·la. Si no vingués amb vosaltres, què passa? Sou unes pesades. Va, que sempre estem discutint, no parem de discutir. Calleu ja, Alba, perquè sempre estàs així. Sempre estàs de mal humor i renegant, Jope, xiques, jope, xiques. Sou Carlota, la xiqueta, molt pacient i diferent.
m'estàs cridant, sempre m'estàs cridant. De veritat són pesades, tia? Soc Àngela, soc la Riba, soc Àngela, molt divertida. Tinc 9 anys i unes amigues més. M'agrada estudiar i a la vegada cantar. Soc Àngela, alegre i llesta. M'agrada escriure i viure. I a l'il·lusió d'una missió seriosa. Soc Àngela. Has de confiar en nosaltres com nosaltres confiem en tu. T'estimem, t'estimem, pots contar-nos què passa. T'estimem, t'estimem. Segur que et podem ajudar, les amigues s'ajuden. Ho sé, teniu raó. Són les meues amigues i jo sempre em portem amb vosaltres. Són coses de ma casa, coses meues. No et preocupes, tranquil·la, segur que et podem ajudar. Confia en nosaltres, confia en nosaltres. Som les teues amigues, som les teues amigues. No li ho contarem a ningú, no li ho contarem a ningú. Nosaltres t'ajudarem. Tranquil·la, tranquil·la. Segur que es pot compartir amb nosaltres. A casa no estem bé. Mon pare està aturat. Sempre està enfadat. No em fa mai cas. Sempre li fa mal el cap. No em parla, m'ignora. Ja estic farta. No puc més. No sé què fer. No sé com ajudar. No et preocupes, el teu pare et vol. És veritat, parlarem amb ton pare i es solucionarà tot. Pepita
tota la raó. La meua filla no es mereix això. Ara qui serà? Segur que és la vida autora. Què dona més pesat? Ah, filla, eres tu. Passa, passa. Filla, podem parlar? Si em vas a renyir, no. No, tranquil·la. Val, pues, aleshores, de què vols parlar? Està bé, filla, et comprenc. Tens tota la raó. Alguna cosa hauré de fer per eixir d'aquesta situació. Començaré per escoltar-te, prestar-te atenció, tindre cura de mi. No tinc cap dret a pagar els meus problemes amb tu. Quan m'has dit que vols parlar la teva vista amb mi, Pare, era la setmana passada. junts farem front a aquesta situació i tornarem a la nostra vida d'abans. Pare, estic molt. Que fort i valenta eres, filla. Estimat públic, no podem oblidar que darrere de cada situació hi ha un motiu que l'ha provocat. No hauríem de jutjar allò que desconeguem. A vegades no valorem a les persones que tenim al costat. Parlant, tot es pot solucionar. Després del que hem vist i escoltat, cal pensar que la família és molt important. Que la família és el més important! Soc Clàudia Alejo, la regidora de la companyia. Fins ací arriba la nostra òpera. No entres a ma casa, que ens ha costat molt de temps, treball i molta il·lusió. Ha sigut un any molt bonic i a la vegada emocionant. Esperem que el nostre treball hagi valgut la pena i que vos hagi agradat molt. Vos hem acomiadat perquè sapigueu que la violència no és la solució, que tot es pot solucionar parlant i que la família és el més important. Sense violència tot es pot solucionar. Aquesta òpera no haguera sigut possible si no fora per totes les persones que ens han ajudat i han col·laborat amb nosaltres. Esperem no haver-se deixat a ningú. Volem donar les gràcies a Miguel Gil, coordinador del projecte LOBA a Madrid, per visitar-nos i donar-nos consells. Pilar Cruz per estar amb nosaltres fent el taller d'interpretació. Pepita Soro per fer el taller de costura i ajudar-nos a cosir. Pedro Romero per fer-nos el taller d'il·luminació i fer els focus. També a Santi Bea, les cuineres de l'escola, per guardar-nos les llaunes. A María José Toledo pel taller de maquillatge i ajudar-nos en diverses coses. A Sergio Galán per fer-nos el logotip digital. A Gràcia Molina per la donació de la bateria i a Raúl per muntar-la. A l'equip directiu i als mestres de l'escola per aguantar els nostres assajos i canvis de classe. A Mabel i a Mila per ajudar-nos avui. Al Conservatori Municipal de Música de Meliana per deixar-nos fer la nostra actuació així. Al CEFIDE i al Departament Didàctic del Palau de les Arts de València per la visita i pel curs de formació de les nostres mestres. A tots vosaltres per haver-nos acompanyat avui i a totes les persones que han recolzat el projecte. A les nostres directores artístiques, María José Barres i María Dolores Cebrián, per aguantar-nos i ensenyar-nos tant. Finalment, volem agrair a les nostres famílies per ajudar-nos, recolzar-nos i aguantar-nos. Moltes gràcies. Abans d'acomiadar
acomiadar-nos anem a donar pas a tots els membres de la companyia. Són els xiquets i xiquetes que han estat entre caixes darrere de l'escenari per a que tot estiguera a punt. Sense ells, res hauria sigut possible. Guionistes: Hugo Cercos Rodilla, Alba Jimeno González i Unai Marcos Rodríguez. I Ana Chacón Correcher. Vestuari: Luna Chevron Barrachina, Carolina Almeida Núñez, Aitana Loco Piquer y Daniela Ballester Izquierdo. Documentalista y Relacions Públiques: Ángel Gil Romero y Nicole Díez Dato. Escenografía: Javier Cuevas, Díaz Adrián, Galán Ballester. Producción: Iker García Julián y Ainhoa Soro Gonzalo. Ayodir Aitana Aroco Piquer. Al clarinet: Alba Jimeno González. Compositor: tuba, teclat y percusión: Izan García Julián y Sergio Luis Rosado. Intérpretes: Alba Ballester Osoria, Marven Lliure Rosado, Héctor Casado Rodrigo, Carlota Jiménez Moll, producción: Clara Payati Soriano. Regidora: Claudia Alejo Pascual.
Bueno, casi favoremos a vosotros. Bueno, bona vesprada a tots. Bueno, ha sigut un any molt intens on hem treballat tots de valent i crec que el resultat ha valgut la pena. Han estat bravíssims, heu estat espectaculars. Hem estat molt nerviosos tots durant el dia d'avui, però bueno, bé, crec que ha valgut la pena. Moltes gràcies per haver vingut i moltes gràcies als meus alumnes per haver donat la resposta que heu donat al projecte que us vam plantejar, Maria José i jo. Mil gràcies. Sou meravellosos i he de donar també les gràcies a Maria José per donar-me l'oportunitat de fer aquest projecte en la meva tutoria. Quan Maria José fa 2 cursos me digué que havia anat a un curs de formació i que m'havien proposat fer una òpera i me proposava ella a mi que fora jo la tutora que duguera el projecte endavant. No pensava que el que duia darrere tot aquest projecte. Pensava que era un projecte musical on jo tenia que col·laborar en ella en alguna cosa. Després, quan ja se sentàrem a mirar què era allò de l'OVA, vam veure que era un projecte que implicava tot el currículum i durant tot l'any hem estat treballant l'OVA, bàsicament en matemàtiques, en valencià, l'OVA a totes hores. I bueno, m'imagino que a vosaltres en casa ells també vos han invadit de l'OVA i res més. Estic emocionadíssima, moltes gràcies per les flors. I finalment gràcies pels vostres fills que són meravellosos. Una classe impressionant, meravellosa. Moltes gràcies, xics i xiques. Us estimo molt. Bueno, simplement dir-vos que sou meravellosos, que hasta el final m'heu fet patir i avui ha sigut preciosíssim, o sigui que enhorabona. I simplement dir-vos que gràcies per cada moment, per cada rinya, per cada abraçada, per cada somriure. I gràcies per ensenyar-me a mi també tant i per sorprendre'm, perquè tots i totes m'heu sorprès una barbaritat. Així que enhorabona i gràcies a les famílies. I teníem un vídeo preparat, ara igual, però bueno, l'anem a posar.
durant aquest curs sempre ens hem vist als vostres ulls. Així teniu el nostre desig. Camineu, camineu lluny, camineu com qui vol saber-ho tot. Gràcies pel vostre treball. Gràcies per la vostra paciència. Gràcies per la vostra il·lusió. Gràcies per la vostra alegria. Gràcies per ensenyar-nos. Gràcies per sorprendre'ns. Gràcies per cada somriure. Gràcies per cada abraçada. Esperem que hàgiu gaudit tant com nosaltres. I esperem que els llaços que hem format en l'OVA perduren per a sempre.